Agost 2011, Cementeri Marí de Sète. Francesc Mompó llegirà un poema que ha improvisat de camí a aquest lloc. Em fumaré uns versos sense guitarra, vora una mar coneguda. Li deixarem penyora l'alè d'un onatge pairal. Bescanviarem, si més no un instant, el tacte de la sorra i la pell nua de les genfills de la Camarga. Sé que ja ets pols i música, com música i mar és pol. Més també sé que tots tres tastem de l'escudella de la llum i de la secreta taula dels mots. Alce la copa a la falsa frontera, on descansen els morts. Molt bé. Foto. Bueno, Ara sí.